Soc l'Alvin Martínez, alumni SGET i guanyador del Premi al millor treball final de màster de la promoció 2024-2025. Les pràctiques del màster a l'Arxiu Històric de la Ciutat de Barcelona va acabar resultant en el TFM. Vaig intentar aportar un esquema amb el qual poder organitzar col·leccions d'aquestes característiques, que són unes característiques molt concretes que no es veuen a tot arreu. Estem parlant d'una col·lecció de pergamins que sabem que són de fons patrimonials, que per tant venen de privats, de famílies d'arreu del territori, que es reuneixen en un arxiu que en realitat és un arxiu d'una institució pública. I poder pensar i poder teoritzar com es pot organitzar una raresa com aquesta, potser no crec, però sí que espero que sigui una aportació real i que algú pugui recollir i convertir-ho en eines i en instruments que sí que tinguin una aplicació real. És fonamental que els arxivers assumim la nostra feina com els garants de l'accés que ha de tenir el públic a la documentació, que ja sigui pública o privada, no deixa de ser patrimoni documental del país.